aneu a fer allà? I què fareu al projecte? Analitzar l'aigua. Molt bé, ho sabeu bé de memòria, no? Quines seran una mica les activitats que oferiríeu al llarg d'aquests 4 mesos en què aniran passant les diferents branques? Doncs el treball que faran és molt important perquè és descobrir, redescobrir aquest riu, quina és la seva qualitat. I per això no només faran un treball de recerca i científic, en algun cas fins i tot, sinó que també la seva feina serà la de donar a conèixer aquests resultats per tota la ciutat, que és una de les coses més importants que es poden fer des de la Porta Vegetal. Perfecte. Doncs molt bé, moltes gràcies. Que permet a la llet per ús de boca d'aigua amb nitrats és 35 mil·lígrams. O sigui, estem bastant per sota. Molt bé. O sigui, a més és que és evident, l'aigua és totalment transparent. El que farem serà dues coses, vale? Primer mirarem, vale? Diu, estudiar la qualitat ecològica d'un riu. Això l'únic que vol dir és que nosaltres avui farem com si siguérem científics, vale? Com la gent aquesta que treballa a un laboratori i va a mirar com està el riu. Com està el riu? Està bé? Està malalt? Està sa? Com està? Vale? I això és el que farem. Somewhere behind the sea, she's there watching for me. If I could fly like birds on high.
tenen 3, veus, aquí n'hi ha 2. I els que tenen 3 són efimeròpters, vale? Ens podem veure, eh? No. Quins bitxos són aquests? També hem de mirar, ah, molt bé, també hem de mirar si es mouen. Mira el top. És molt lluny. Sí. Ai, ara tapa. Té dos flagels, és un cili. I després, si haguem trobat simúlids que no els hem trobat, tricòpters amb una capseta, o lliures sense seda, o larves, el riu estaria molt sa. Però com hem trobat amb silus, hem trobat els efimeròpters, hem trobat aquest que té la part negra i la sangonera, ens indica que el riu Francolí té símptomes de contaminació. Contaminant d'algun tipus d'indústria o fàbrica. I en canvi, està aquí el riu, i això és bo. Exactament, no sé què vol dir. Adéu! Què és el que t'ha sortit de l'activitat d'avui? Et veig, sobretot. T'has trobat algun tu? Abans de venir aquí, et semblava que hi havia tants? Hola, mira, mira, aquí també. Mira, mira, que... mira com se mouen. Són cucs. Però se l'esperàveu així de net, a l'aigua i amb tants bitxos o no? Jo me l'esperava amb pocs bitxos. Jo amb molts. A veure? Sí, sí. Més que jo, aquests. I amb una balena. I jo amb molts peixos. Peixos així. Jo me l'esperava amb una balena. I llavors, una cosa, us ha canviat el concepte que teníeu del riu Francolí? Sí, sí. Quina imatge teníeu? Està en l'imatge i baixa d'aigua. Molt contaminats. Sense espècies ni bitxos ni res. Molt sec. Sento que baixa aigua. O sigui, heu tingut una... Una grata sorpresa. Exacte, una grata sorpresa. I els resultats obtinguts, clar, llavors, bueno, va lligat. També us han sorprès el fet de que tingui fauna. Està molt bé.